Ara som a l'Institut Martí Franquès, al teatre d'aquest institut, i jo hi vaig venir l'any 83 a fer classes de llengua i literatura catalanes. I llavors, doncs, un grup de professors, tres professors concretament, vam pensar que podíem fer una mica de teatre amb els alumnes. Era un moment que històricament, als anys 80, acabàvem de néixer la democràcia en aquest país i tot estava per fer, tot estava per fer, i nosaltres volíem contribuir. I bé, una de les maneres era aquesta, i això ha tingut una continuïtat que no sospitàvem ningú quan va començar. Vis de Vanadi és el nom del grup de teatre d'aquí a l'institut, el que va començar el primer any i continua encara ara, i ve d'un conte de Pere Calders que va ser portat al teatre pel grup de Goll de Gom i que nosaltres va ser la primera obra que vam fer. Més d'una vegada havia pensat que no, que ja no continuaria, però els alumnes em van esperonar a continuar. En un primer moment, el que vam fer va ser que exalumnes, quan acabaven a l'institut i volien continuar fent teatre, m'ajudaven a dirigir. Hi ha hagut exalumnes que s'han dedicat al teatre, és normal. Després de tants anys de grup de teatre, nosaltres, jo crec que som una escola de teatre, és una escola camuflada, diríem així, no? Quan vam fer 10 anys, com aquell qui no va la cosa, vam dir: hem de fer alguna cosa per celebrar-ho, perquè 10 anys amb un grup de teatre d'un institut continuats, doncs s'ha de celebrar d'alguna manera. I va sortir la primera mostra de teatre jove, que crec que enguany farà 30 anys. Va esperonar el teatre a la ciutat, no només el jove, sinó el teatre en general. Quan vam fer 25 anys, van dir: home, hem fet una mostra de teatre jove, però ara què podem fer? I vam fer un llibre, i a més, doncs, vam demanar a la mostra de teatre d'instituts que participem, doncs, que es fes aquí a Tarragona. Crec que era el 2013, ens van donar el diploma al mèrit cultural. Clar, el diploma al mèrit cultural, que el tingui un grup de teatre d'un institut, doncs té la seva importància, no? Un altre reconeixement que hem tingut és més educatiu, perquè ens van donar un premi Baldiri Reixac, perquè vam fer un treball a partir d'una obra, una Antígona, de Sòfocles, que la vam anar a representar a Grècia. Quan em vaig jubilar, vaig deixar el Vis de Vanadi i al cap d'un curs me van proposar de participar amb el Teatre Ganyotes, que havia estat 2 anys sense poder-se fer i es volia tornar a començar a rellençar. És totalment diferent, és totalment diferent, però en canvi les persones són molt agraïdes. Qualsevol cosa que tu penses que és tan fàcil, doncs resulta que no ho és, no? Perquè quan tu tens una mancança física, doncs hi ha alguna cosa que voldries fer i no pots fer. I quan tens una mancança intel·lectual, doncs hi ha coses que no cal fer-les. Comences fent 2 hores, però quan has de representar, fas tot el dia. I això crea un vincle, crea una situació absolutament diferent de l'aula. Jo me'n recordo de pràcticament tothom del grup de teatre. I ells també se'n recorden de mi, perquè m'ho diuen. Jo sóc molt despistada, vaig pel carrer, no me n'adono i em criden sempre. Sempre em criden: Mercè, Olenet. I això és molt bonic. Això, la feina de professor ho té una mica, però amb el teatre és plus.